Tot seguit us volem ensenyar com podeu construir una xarxa per capturar plàncton i com recollir-ne una mostra. Per fer la xarxa són necessaris una malla de mida de llum coneguda, refermada amb una tela gruixuda i en forma cònica, un cercle metàl·lic amb mànec, un pot de plàstic amb tap de rosca, cordill, brides de plàstic i eines per tallar. Per evitar fer-nos mal, fan falta uns guants gruixuts. El primer pas consisteix a fer el recipient on s'acumularà el plàncton capturat. Fem servir un pot que tingui un diàmetre igual al de l'extrem més estret de la xarxa. Amb un ganivet tallem el fons del pot, de tal manera que tindrà dues obertures. Seguidament fem el mateix amb el cercle central del tap. És imprescindible fer servir els guants de protecció, ja que en haver de fer força, si accidentalment ens talléssim, la ferida podria ser greu. Ara posem un retall del teixit de la xarxa a la boca del pot, que quedarà ben subjectat amb el tap roscat, al qual abans havíem tret el disc central. Per capturar mostres vives de plàncton, es pot fer servir un tap de rosca sencer, perquè permet acumular fàcilment aigua amb organismes vius. Una vegada el recipient està preparat, l'hem de fixar a la xarxa. Aquesta és una operació molt senzilla, ja que tan sols s'ha de posar el pot per la seva base tallada a l'extrem més estret de la xarxa i unir el teixit i el pot mitjançant unes brides de plàstic. Les brides han de quedar ben fermes, perquè en cas contrari correm el risc de perdre el pot i el seu contingut. Tan sols ens queda unir la xarxa al cercle metàl·lic. Amb un cordill que resisteixi bé la humitat, es fan passades entre els ullals de la xarxa i el cercle. S'ha de procurar que quedin fortament fixades. El funcionament de la xarxa és molt simple. En arrossegar-la pel mar, l'aigua entra per la boca de la xarxa i surt per les parets i per l'extrem obert del pot. Els organismes de dimensions inferiors a la malla podran sortir de nou, però els més grans quedaran reclosos al pot o enganxats al teixit. Una vegada ja finalitzada la xarxa, només queda trobar el moment oportú per anar a provar-la. En arribar a la platja està bé que prengueu algunes fotografies de l'indret i anoteu el nom de la zona. També és convenient apuntar algunes dades, com ara la data i l'hora del mostreig, l'estat del mar, la nuvolositat o la temperatura de l'aigua. Per conèixer aquesta temperatura, es pot agafar una mica d'aigua en un pot i determinar-la ràpidament amb un termòmetre dels que es fan servir en els aquaris. El següent pas serà trobar una manera de mesurar la distància que recorrem pel mar arrossegant la xarxa. Una manera senzilla és calcular la longitud dels nostres passos amb l'ajuda d'una cinta mètrica. Després, tan sols cal multiplicar aquesta distància pel nombre de passos recorreguts dins l'aigua amb la xarxa. El mostreig s'ha de fer sempre amb molta precaució per evitar qualsevol risc d'accident i també sempre amb la vigilància d'algú que pugui ajudar si es presenta qualsevol problema. Durant el recorregut, la xarxa ha d'estar completament submergida. Això permetrà calcular la quantitat d'organismes que hem capturat per unitat de distància recorreguda. En finalitzar el recorregut, passem el plàncton a un pot. Perquè el recompte sigui més exacte, cal ruixar una mica la xarxa amb aigua de mar, de fora cap endins. Així es desprenen i es recullen els organismes que hi han quedat adherits. Per evitar el deteriorament dels organismes de la mostra, cal fixar-la afegint-hi formol tamponat al 4%. Això n'evitarà la descomposició. S'ha d'anar molt de compte en fer servir el formol. Cal que empreu guants de làtex, una màscara respiratòria i unes ulleres de seguretat, i fer-ho en un indret ben ventilat. Aleshores s'agafa el formol que ja es porta preparat.
S'afegeix a la mostra i es remena suaument el pot perquè els líquids es reparteixin uniformement. D'aquesta manera, el material biològic obtingut es conservarà i es podrà estudiar al llarg del temps. Al cap d'uns dies es pot substituir el formol per alcohol de 70 graus. Ja al laboratori serà el moment d'estudiar la mostra. Si es vol veure els organismes vius, no s'han de fixar, però en aquest cas cal pensar que tan sols viuran unes hores o algun dia si els conservem en una nevera i que ràpidament es deterioraran. Les observacions es poden fer utilitzant una lupa binocular, que permetrà veure els organismes grans, i un microscopi per als més petits. Això ens descobrirà un univers extraordinari, format per éssers molt petits, però que tenen un paper molt rellevant en el funcionament dels ecosistemes marins. Recordeu que trobareu les instruccions més detallades d'aquest procés i de l'observació i l'anàlisi de mostres entre els materials relatius a aquesta activitat de recerca.